Benvinguts a tots els que presents per assistir a la inauguració de la conferència inaugural del curs 2021-2022 de la Societat Catalana de Física. Avui tenim la satisfacció de tenir entre nosaltres el senyor Eliseu Vilaclara Ribas, que ens parlarà la predicció meteorològica del telègraf als models numèrics actuals. La conferència constarà d'una pinzellada històrica, seguidament centrarà en el període 1970-2020, es parlarà de l'explosió de les tècniques numèriques i de l'augment vertiginós de la potència de càlcul dels ordinadors i, conseqüentment, de l'augment de la resolució espacial de la predicció. També versarà sobre la impossibilitat d'una predicció exacta per a un punt, així com les tècniques probabilístiques i el seu fonament. Tot seguit es comentaran les prediccions que es fan actualment al Servei Meteorològic de Catalunya i es dedicarà una estona a la complexitat dels avisos de situació meteorològica de perill. Per acabar, es faran unes pinzellades sobre el futur. Tots som conscients de la dificultat dels càlculs i de els grans progressos que s'han fet. No dubto que l'Eliseu ens en farà una bona pinzellada. Aleshores, l'Eliseu va ser llicenciat en físiques el 1983, va ser conductor de la informació meteorològica TV3 del 85 i 88, professor de física a l'Escola d'Agricultura de la Diputació de Barcelona el 89, conductor de la informació meteorològica al Circuit Català de Televisió Espanyola 90 i 92, tècnic i de contaminació atmosfèrica al Departament de Medi Ambient de la Generalitat 92-85, cap de la secció de predicció del Servei Meteorològic de Catalunya del 96-2001, cap de l'àrea de predicció del Servei Meteorològic de Catalunya 2001 al 2011, diverses responsabilitats dins del Servei Meteorològic de Catalunya, fins a ser-ne el director del Servei Meteorològic de Catalunya des del 2018 i fins a l'actualitat. Eliseu, serà un plaer sentir totes les novetats en aquest camp que s'han produït des del 1970 fins al 2000. També he de fer palès que algunes persones que, per desgràcia, eren de viatges, estaven molt interessades en la teva conferència, sobretot persones que s'han mogut dins el camp de la meteorologia i que suposo que seguiran la teva conferència per YouTube, que també s'emet per YouTube. Doncs benvingut i endavant. Moltes gràcies, Àngel, en general, gràcies a la Societat Catalana de Física per proposar-me o per convidar-me avui a fer aquesta conferència inaugural del curs 21-22. Em sap greu que no pugui ser presencial perquè aquestes coses doncs es troben a faltar, no? Abans comentava que no sé molt bé què durarà aquesta xerrada, perquè no sé si us passa a vosaltres, suposo que sí, però jo quan parlo i veig la gent, segons la cara que fa la gent, allò, allargues una mica més o escurces. Si veus que a la gent li interessa i fan cara d'interessats, et dediques a explicar una miqueta més i si no vas més ràpid. Això de no veure la gent doncs, ho dificulta una miqueta. Però en tot cas és el que ens han portat aquests temps convulsos que vivim i ho farem d'aquesta manera. Començaré d'una manera una mica semblant a una xerrada que vaig fer on també algú de vosaltres hi era pels 100 anys de Fontserè, però no patiu perquè després evidentment explicarem moltes altres coses. Ara compartiré pantalla. Dèiem això d'aquests últims 50 anys, jo he dit que faria alguna pinzellada més antiga, com he fet alguna vegada, perquè sempre m'agrada quan parlem de predicció meteorològica doncs veure una mica d'on venen els orígens. Jo diria que l'origen de la meteorologia és evidentment mil·lenari, és difícil saber des de quan, des de que l'home està sobre la Terra,
ha mirat el cel, i abans de l'home els animals segur que també miraven el cel, no? Per tant, sempre ens hem interessat per allò que passa a sobre dels nostres caps, però... Ara no sé què... Ah, vale. Però podríem dir que, més o menys, per les... per el que diuen els historiadors, és cap a uns 1.000 anys abans de Crist, quan la gent comença, l'home comença a relacionar coses que veu en el cel amb el que pot passar després. No? És tot un bloc molt llarg d'una predicció feta a partir de l'observació i de l'experiència. I aquest bloc, com acostuma a passar amb les coses antigues, dura molt, tant com 3.000 anys, i al cap d'uns 3.000 anys, cap al 1850, encetem una nova etapa de la predicció meteorològica, que és quan es comença a fer predicció a partir d'una anàlisi meteorològica especial, a partir de començar a saber com està la situació meteorològica en una zona àmplia i no en un punt com es feia abans. I el següent canvi, la següent revolució meteorològica, com també acostuma a passar amb altres avenços de la humanitat, ja triga molt menys, al cap de tan sols 100 anys, el 1955 aproximadament, doncs hi ha la gran explosió i la gran proliferació i avenç rapidíssim de la predicció feta a partir de simulacions numèriques amb ordinadors. Ràpidament, només dir, a veure, aquesta primera etapa que us deia de l'observació i de l'experiència irrelacional que veiem amb el que passa, doncs m'agrada aquesta fotografia dels altocúmuls, que en català moltes vegades diem bassetes o cabretes, i que ha generat dites molt conegudes per tots, com allò quan al cel hi ha bassetes, a la terra hi ha pastetes, perquè és un dels núvols més bons pronosticadors i més bons precursors de pluja aquí i arreu. És un núvol que a tot arreu significa el mateix, i acostuma en unes 6-8 hores a l'estiu, 10-12 hores a l'hivern, a ser un bon precursor de la pluja. Tenim altres núvols i altres precursors de pluja que han donat lloc a dites populars, no? El famós cel rogent, pluja o vent, que s'associa a l'arribada de núvols alts, de cirrus, per l'oest, en el cas de Catalunya, per l'oest, que és per on es posa el sol i per on ens venen els fronts atlàntics. Aquest cel vermell indica que està arribant els primers núvols precedents d'un front, i diem que quan passa això fa pluja o fa vent, perquè a Catalunya moltes vegades els fronts atlàntics ens arriben ja sense gaire humitat, i per tant de vegades fan ploure i moltes vegades només fan vent. Què passa al 1850 que revoluciona la meteorologia? Es passa que poquet abans, cap al 1830, s'inventa el telègraf. I més que el telègraf, que és un aparell molt senzillet, com aquesta imatge que veieu aquí, el que som capaços de fer, sobretot cap al 1850, és tenir esteses de cable elèctric, de cable metàl·lic, que uneix llocs a molta distància els uns dels altres, i que amb un aparell com aquest que veieu aquí, doncs podem generar polsos elèctrics que es reben en temps pràcticament real a una distància molt gran de com estem. Fins que no passa això, no podíem saber en un cert moment quina era la situació meteorològica en una àrea extensa, Europa, per exemple. Tot i que ja abans, molt abans del telègraf, doncs s'havia inventat el termòmetre, el baròmetre, l'higròmetre, i podíem tenir informació de les condicions meteorològiques d'un lloc, no teníem una visió geogràfica àmplia de la situació meteorològica, fins que no arriba la comunicació en temps real. És a dir, abans del telègraf, doncs, podíem saber, perquè se sabia, doncs, que els fronts, que les depressions, que les situacions meteorològiques es movien en general de oest a est a les nostres latituds, i que més o menys, doncs, si avui plovia a Madrid, podria ser que l'endemà plogués a Barcelona, perquè les coses es belluguen a les nostres latituds de oest a est. Però si trigàvem més a anar de Madrid a Barcelona que 24 hores, doncs això no ens servia per fer cap mena de predicció. Quan tenim aquest coneixement ampli del que passa en altres llocs, som capaços
Aquí poso aquest mapa i aquest logo petitet que veieu baix de la presentació amb aquests 100 anys, poso aquest mapa, que és un mapa dels anys 20, de la primera etapa del Servei Meteorològic de Catalunya, per aprofitar també la xerrada, per continuar recordant que estem a l'any del centenari del Servei Meteorològic de Catalunya. Mapes com aquests, anys després, evidentment molts anys després del telègraf, en aquest moment ja es feien amb radiotelegrafia, per tant, hi havia persones que rebien informació ja sense fils i, per tant, podien saber les condicions meteorològiques de diversos llocs d'Europa alhora i, per tant, dibuixar un mapa. A partir de dibuixar un mapa, ja no fem com els antics que feien el que fan encara molts pagesos, que relacionar una cosa que veuen amb el temps que farà al seu lloc, sinó que quan som capaços de fer una anàlisi sobre un mapa, ja podem fer una predicció sobre una zona àmplia. Podem saber, cada vegada amb més coneixement, doncs com es mouen les depressions i podem saber a partir d'una anàlisi quin temps farà. No? Anys després ve la teoria dels fronts, comencen a tenir mapes ja molt més detallats de la situació meteorològica i encara sense predicció numèrica, els meteoròlegs doncs, van aprenent a extreure conclusions de futur només veient mapes d'una anàlisi meteorològica. Jo encara a finals dels anys 70 i principis dels 80, a la Facultat de Física, el doctor Manuel Puigcerver, que era el catedràtic de Física de l'Aire, encara ens ensenyava a classe la forma amb la que anys abans els meteoròlegs feien el que podien per fer pronòstics del temps. A partir d'un mapa d'aquest estil havien fet exercicis de fer doncs, un transecte sobre perpendicular a un front fred i mirant quin era el gradient de pressió davant del front i comparant amb el gradient de pressió darrere, es podien fer estimacions de la velocitat de desplaçament d'aquest front. I agafant la direcció de les isòbares entre el front fred i el front càlid i fent una fletxa, podíem tenir una idea bastant bona de cap on es bellugaria el centre d'aquesta depressió. Per tant, si tenia raó el doctor Puigcerver, aquesta depressió segurament devia viatjar bastant directe cap al nord i aquest front que veiem aquí es devia bellugar amb molta lentitud perquè el gradient davant i el gradient darrere és molt semblant. No? Doncs a base de tècniques, evidentment hi ha un contingut físic, però també una part important d'empirisme, doncs amb aquests mapes es van poder començar a fer prediccions del temps cada cop més acurades. Si passem al segle XX, tenim ja els precursors de la modelització atmosfèrica. El primer precursor, podríem dir que era el Wilhelm Wiernes, que és considerat el pare de la meteorologia moderna, és el que presenta per primera vegada la teoria dels fronts, la formació de les baixes circumpolars, de les baixes que es produeixen en la separació entre la massa temperada i la massa freda de polar, doncs en aquesta frontera, és una frontera que s'ondula i en ella es formen aquestes depressions ondulatòries que va explicar Wiernes. I ell ja va fer una primera aproximació al que seria el pronòstic del temps numèric, deixant clars dos passos, que un era evident, primer cal un diagnòstic, aquella anàlisi com la que veiem abans, cal l'estat inicial de l'atmosfera a partir de tenir observacions, i el segon era utilitzar les lleis del moviment i altres lleis per calcular com canvia l'estat de l'atmosfera amb el temps. Evidentment no n'hi ha prou amb les lleis del moviment perquè també necessitem saber no només on estarà una partícula d'aire, sinó quines característiques tindrà. Wiernes va llistar 7 variables bàsiques, que eren la pressió, la temperatura, la densitat, la humitat i 3 components de la velocitat del vent. I amb això va establir un grup de 7 equacions, que són aquestes que veiem aquí baix, les 3 components del vent, les equacions del moviment, l'equació de continuïtat, la matèria ni es crea ni es destrueix, i entra en un volum també ha de sortir per una altra banda, però no desapareix, l'equació d'estat del gas ideal, la primera llei de la termodinàmica i la conservació de la humitat. Va plantejar aquestes 7 equacions que encara són,
normes encara, sí, segur que no canviaran, són les que formen la base també de les que s'utilitzen avui en dia en les tècniques de predicció numèrica. Després de Viernes, el següent precursor, que moltes vegades es diu que sí que és el, aquest sí que és el pare una mica de la predicció numèrica, era Lewis Richardson, que és el qui va fer el primer intent d'una predicció numèrica del temps el 1922. Va simplificar les equacions de Viernes per tal d'aplicar un mètode de diferències finites i per intervals de temps progressiu intentar solucionar-les. I va fer una prova que era calcular el canvi en la pressió atmosfèrica i en el vent sobre dos punts d'Europa central al llarg de 6 hores. I ho va fer a mà. Li va sortir un resultat doncs, no gaire creïble, que hi havia un canvi de 145 hectopascals en 6 hores, va veure que allò no anava gaire bé i va trigar 6 setmanes a completar-lo. A partir d'aquí ell va imaginar la fàbrica de prediccions de Richardson, que és bastant famosa, que era una fàbrica amb més de 64.000 calculadors humans, per tal que realment els càlculs es poguessin fer a temps i les prediccions fossin operatives. La seva màquina era una espècie de gran teatre amb diferents nivells plens de gent i amb un director d'orquestra aquí al mig que anava indicant a tots aquests calculadors què és el que havia de calcular cadascun d'ells. La conclusió va ser que s'havien d'esperar 2 o 3 dècades més perquè això pogués donar algun fruit realista. Alguns conceptes bàsics, abans de continuar, de la modelització atmosfèrica. En dinàmica atmosfèrica tractem el fluid com un medi continu i ignorem la seva naturalesa molecular. El grup d'equacions diferencials parcials que ens trobem és extremadament complex i no existeixen solucions generals conegudes. I és imprescindible simplificar-les. Aquí segurament podria sorgir la pregunta aquella a la qual jo no sé mai molt bé què respondre, igual després si hi ha un torn de preguntes, si algú té una resposta millor que la meva, m'agradaria, és el tema típic de si la meteorologia és una ciència exacta. És una pregunta trampa, probablement. Tot el que és les ciències que estan al voltant de la física, o sigui, la física dels sòlids, dels fluids, principi, diem sempre que la física és exacta, el que passa és que en meteorologia ens enfrontem això a un problema en el qual tractem l'aire com un medi continu i no ho és. A dins seu té turbulències pràcticament impossibles de modelitzar i, a més, ens apareix una altra cosa que ens apareix sempre en altres disciplines de la física, que és el fregament. Poder calcular què li passa a una massa d'aire quan frega amb la superfície o amb qualsevol altra cosa, doncs no acabes tenint mai un resultat exacte. Diríem que sí, que les lleis del moviment, de la cinemàtica, són exactes i podem calcular un tret parabòlic i saber on anirà a parar el projectil, però tampoc és veritat, tampoc és exacte. Hi ha un fregament amb l'aire, que és impossible, més enllà d'aplicar un factor, un paràmetre fix del fregament, és impossible saber exactament on anirà a parar la pedra que tirem perquè hi ha fregament amb l'aire, hi ha velocitat, hi ha ratxes de vent que desviaran cap a un lloc, cap a un altre. La caiguda d'un sòlid per un pla inclinat se suposa també que ha de ser exacta, però també hi ha un paràmetre de fregament que al final el que aplicarem és un valor d'un número, depenent si la superfície és de fusta, és de ferro, és de gel, i que serà sempre una aproximació. Per tant, podríem dir que gairebé res de la física és en teoria sí que és exacte, però la pràctica gairebé res acaba sent exacte quan ho situem en un món on hi ha coses com la turbulència, com el fregament, o com a fluids que tenen una naturalesa molecular, encara que la tractem com un medi continu. Parlant només del moviment, sense parlar de res més que del moviment, el moviment en si ja és molt complex a l'atmosfera i sempre s'han fet simplificacions per poder determinar el moviment de les masses d'aire. La simplificació més coneguda és la del vent geostròfic. El vent geostròfic és aquell vent que, anant d'altes pressions cap a baixes pressions,
pateix una força deguda al gradient bàric que va en direcció cap al centre de baixes pressions, però que quan aquest aire es mou, apareix una força aparent, una força d'inèrcia deguda al moviment de la rotació de la Terra, que és la força desviadora de Coriolis, que és una força que no existeix, però que l'hem d'aplicar si ens mirem la Terra des d'un sistema de referència que està sobre la Terra i no a l'exterior. Doncs hem d'aplicar aquesta força perquè el moviment sigui el que nosaltres percebem des de la Terra. Aquesta força va sempre cap a la dreta del moviment, i en el vent geostròfic el que fa és compensar-se exactament amb el gradient de pressió i fer que el vent circuli paral·lel a les isòbares i amb una velocitat contínua, sense acceleració. Aquest, evidentment, no és el vent real. Si aquest fos el vent real, una baixa pressió es mantindria eternament i una alta pressió també, perquè el vent no faria més que circular al voltant d'aquests centres. A la realitat, què passa? Que hi ha un fregament que disminueix la velocitat, disminueix la força de Coriolis, i al final el vent no és geostròfic, sinó que el vent té una certa component transversal a les isòbares i entra cap a les depressions. Si no fos així, com dèiem, les depressions serien eternes. No? I com això hi ha tantes i tantes simplificacions que moltes vegades es fan amb els càlculs, però que, evidentment, aquesta no es pot aplicar amb una predicció numèrica, aquesta simplificació, perquè no mai farien, el model mai faria desaparèixer una depressió ni aparèixer un anticicló en lloc. Quan abordem la predicció numèrica, i sabent que tractem com a continu un fluid que no ho és, però no ens queda més remei que tractar-lo com a continu i resoldre amb certs punts de la Terra, hem d'aplicar aquestes equacions diferencials en certs llocs de la Terra, no de manera contínua, doncs necessitem discretitzar la Terra, tant horitzontalment com verticalment. I aquí és quan apareixen les conegudes, doncs, malles, les retícules amb les que els models numèrics divideixen la Terra per tal de resoldre què passa, quins canvis hi ha en l'aire que es troba en els nodes, en les cantonades d'aquestes retícules. Aquestes retícules, a més, també han d'estar en la vertical, per sobre la Terra. També hem de fer capes a l'atmosfera per poder-la modelitzar. I hem de fer cel·les amb una distància més gran, i molta menys quantitat de capes que no pas de retícules, però cal fer aquesta discretització. Aquesta discretització el que ens fa és ens fa perdre resolució. O sigui, aquí imagineu aquesta línia de la costa, separació terra-mar, vista per un model d'un pas de malla de 20 quilòmetres, com és en aquest exemple, i ens trobarem que el model està situant píxels que els considera com a terra, quan en realitat estem sobre el mar. És a dir, perdem molts detalls a base d'haver de fer una retícula, però no ens queda més remei que fer-la per resoldre les equacions en els seus nodes. Per tant, hem de discretitzar. Però dins de les cel·les, dins d'aquestes cel·les que fabriquem, que no sempre són rectangulars ni quadrades, sinó que de vegades són altra mena de polièdres que ens serveixen més perquè la seva mida sigui més similar a tota la Terra i no ens apareguin retícules més grans a l'equador i més petites al pol, però dins d'aquestes cel·les passen coses a unes escales molt més petites que el model no sap resoldre. I això ens dona lloc a les parametritzacions. Hi ha molts processos que quan es fa predicció numèrica cal parametritzar-los. Per exemple, abans parlàvem de la turbulència, els remolins que apareixen, per exemple, darrere d'un edifici, a escales molt petites. Tot això, un model no pot tenir-ho present i, per tant, cal abordar-ho des d'una parametrització. Igual que, per exemple, el fregament de l'aire amb els arbres. És impossible, amb cel·les de 10 quilòmetres de costat, tenir en compte fenòmens de petita escala. Moltíssimes altres coses, com és la difusió, la dispersió de la llum, els intercanvis radiatius terra-atmosfera, els intercanvis radiatius entre el núvol i l'atmosfera, multitud de coses d'escales petites s'han de parametritzar, i parametritzar torna a ser aproximar. Tornem a introduir, evidentment, més incertesa en les prediccions. Anem a fer una miqueta de calendari, de com va anar apareixent aquesta predicció numèrica, aquesta modelització atmosfèrica.
va començar a incrementar-se i a aparèixer, com acostuma a passar dissortadament, a partir d'una guerra. No? La Segona Guerra Mundial, del 39 al 45, va fer que s'incrementés molt el nombre d'observacions, els meteoròlegs es van multiplicar per 20 i van aparèixer els primers ordinadors. Van ser conscients els militars que la predicció meteorològica era molt important per la guerra. I va néixer l'anomenat Meteorology Project, el projecte de meteorologia impulsat per Von Neumann, que va suggerir utilitzar un ordinador per preveure el temps, i va començar a Princeton. El 1950 va haver-hi el primer èxit, que va ser aquest ordinador, l'ENIAC, que en 24 hores va ser capaç de completar una predicció 24 hores. Ja no va trigar com el Richardson, que trigava molt més que el que volia pronosticar, sinó que aquí va trigar el mateix temps que l'horitzó de pronòstic que tenia, però amb una predicció que, a més, va ser raonablement semblant a la realitat. No agafem, però, aquest èxit com a la primera modelització numèrica exitosa, perquè no va deixar de trigar el mateix temps que intentava pronosticar. A partir d'una col·laboració del Weather Bureau americà, la Navy, l'Air Force, va aparèixer aquest Joint Numerical Weather Prediction Unit, que va ser qui va culminar aquest projecte de meteorologia. I el 6 de maig de 1955, aquesta sí que jo ja l'agafaria com la primera data, aquest 1955, com la primera data en el que tenim un primer pronòstic operacional utilitzant un ordinador que és l'IBM 701, que si no m'han enganyat, qui m'ha facilitat aquesta foto, doncs aquesta foto és d'aquest IBM 701. Saltaré una mica, deixaré una miqueta tota aquesta cronologia per saltar un parell de grans centres de predicció. La predicció numèrica comença a Amèrica, però Europa té una gran tradició meteorològica i de seguida també va pujar el carro, i podríem dir que ara fins i tot en alguns aspectes ha avançat els americans, però va començar més tard. I parlarem de dos centres. Un, el Met Office, el Servei Meteorològic Britànic, amb un gran prestigi, amb molta història, tot i que arrenqués més tard. Arrenca les seves previsions operatives el 1965. El 2 de novembre de 65, amb l'ordinador Comet, dibuixa aquest mapa previst a 24 hores, previst pel 3 de novembre de 1965, i és la primera predicció del Met Office. El 1971 ja passa un altre ordinador amb una velocitat enorme, una memòria de 250.000 números, enorme per aquelles èpoques, evidentment. Ja es va construir aquest ordinador amb circuits integrats, i aquí doncs també tenim una imatge d'aquest IBM 360-195 a l'any 1971. El 1982, també, curiosament, o no curiosament, arrel de la invasió de les Malvines, una altra guerra, se n'adonen els anglesos que necessiten, que és important tenir prediccions arreu del món, no n'hi ha prou amb tenir la seva zona, sinó que necessiten arreu del món. I això vol dir que el 82 és el primer any en el qual, mitjançant un model de 15 nivells, doncs va poder ser capaç el Met Office de proporcionar, d'estendre els models meteorològics a nivell mundial. És a nivell model, realment, el que avui en dia diem un model global, un model que doni resposta a tot el món. Aquesta és una imatge d'un dels darrers ordinadors o de darrera generació d'ordinadors del Met Office, amb l'anècdota del canvi de seu que va tenir el Met Office el 2003 i que va implicar que van haver de necessitar dos ordinadors iguals per tal de poder-ne traslladar un a Exeter, mantenint l'altre en funcionament a Bracknell, i fins que no va arrencar el del lloc nou no van poder aturar l'altre i van aconseguir-ho fer sense perdre cap dia de pronòstic. I aquest dia és un ordinador ja molt de darrera generació, l'any 2017, el Cray XC40, que ja ocupa una gran sala, té 460.000 nuclis, rendiment de 16 petaflops, 2 petabytes de memòria i 24 petabytes d'emmagatzematge per desedades, i realment números espectaculars.
I en paral·lel, i encara una mica més tard, apareix l'altre gran centre de predicció numèrica, que és el Centre Europeu de Predicció de Termini Mitjà. Aquest centre, que avui en dia és el centre de referència a Europa, es va crear relativament tard, el 1975, amb la intenció d'agrupar recursos meteorològics d'Europa. Va ser creat a través d'una acció cost i va guanyar el Regne Unit el concurs per ubicar aquest gran centre perquè era molt pròxim on hi havia l'oficina del Met Office i la Universitat de Reading. I per això doncs, van aconseguir tenir aquest centre, continuar allà, tot i que ara s'està descentralitzant amb algunes altres seus. Va haver-hi l'any passat una oportunitat de que pogués venir una de les seus a Barcelona, que finalment es va perdre. Aquí tenim unes fotos del príncep Carles visitant el centre europeu. Comença a produir prediccions operatives l'any 79, de fet, més aviat el 80, i fa unes primeres prediccions per conjunts al novembre del 92, que podríem dir que a partir d'aquí doncs, també neixen les prediccions probabilístiques. Avui en dia ens anem acostumant tots a aquest tipus de prediccions probabilístiques que venen d'una gran quantitat de simulacions d'un mateix model en el qual se li pertorben les condicions inicials i que ens permet donar valors de probabilitat. Aquesta gràfica és una miqueta per veure com en els primers anys es notava força doncs, cada vegada que apareixia un ordinador nou i podien pujar la qualitat, que seria d'alguna manera la qualitat de les prediccions, fins que a partir d'aquí ja pràcticament la pujada és contínua perquè els ordinadors doncs, ràpidament van agafant més capacitat i es van actualitzant de manera molt freqüent. I l'altra cosa interessant d'aquesta gràfica és que, si us hi fixeu, la distància, és a dir, per tenir aquesta gràfica blava és una predicció de 36 hores i la vermella 72 hores, el doble d'horitzó de predicció. Doncs perquè més o menys tinguéssim el mateix skill, la mateixa capacitat de predicció, la mateixa qualitat de la predicció a 36 hores que a 72 hores, aquesta distància d'aquí a aquí va suposar, amb tots aquests canvis d'ordinadors, augmentar la capacitat de càlcul en 10.000 vegades. Va fer falta augmentar en 10.000 vegades la capacitat de càlcul per poder doblar l'horitzó de predicció. I aquí una miqueta aquesta necessitat de càlculs més i més importants i major nombre i ordinadors més potents ve de que l'augment del nombre de punts quan tu vols augmentar la resolució és molt gran. Aquí posem una malla de 27 quilòmetres de costat. Si volem fer una nova de més resolució que té 9 quilòmetres de costat, és a dir, 3 vegades menys, doncs resulta que el nombre de punts 5, es multiplica per 9. És a dir, estem reduint a una tercera part la malla i ens augmenta el nombre de punts 9 vegades. Però també cal refinar la resolució vertical quan es fa un canvi d'aquests una millora. Els passos de temps amb els que fem els càlculs hem de fer-lo sempre per passos de temps, perquè al cap d'un temps han canviat els punts veïns i han de tornar a iniciar els càlculs amb les noves dades. Doncs si tu redueixes, augmentes molt el nombre de punts, aquest interval de temps l'has de reduir. Si augmentes la resolució en 3 vegades, és a dir, que fas 3 vegades més petit al costat cada una de les cel·les, has de reduir una tercera part el pas de temps en el qual fas les iteracions. Per tant, tot això de seguit dispara d'una manera enorme els càlculs. Ara, al parlar d'això i parlar de sempre hi ha aquesta confusió de més resolució o menys resolució, més distància o menys distància, de vegades hi ha confusions en dir, quan augmentes la resolució el que fas és disminuir, evidentment, la mida de la cel·la. De vegades el parlar és un tema que porta confusió. En una modelització numèrica és importantíssim com representem la Terra, com representem el relleu. Aquí he posat alguns exemples que no corresponen a predicció meteorològica clàssica, sinó que són models que s'han utilitzat amb predicció climàtica, és a dir, prediccions de canvi climàtic.
els models meteorològics tenen més resolució que aquests, però per fer una idea de com veuen la Terra models en diferents costats de malla, no? Amb una malla, una quadrícula de 500 quilòmetres de costat, doncs ja veieu com es veu la península Ibèrica, amb 4 píxels, no existeixen les illes britàniques, ni per descomptat Islàndia, amb 250 quilòmetres comença a veure's alguna cosa, es comença a veure que el Pirineu una mica més alt que la Serra Cantàbrica, i apareix Islàndia, amb 180 quilòmetres doncs comença a veure cosetes, amb 110 quilòmetres en veuen més, i els últims models, insisteixo, aquests no són de predicció meteorològica a 8 o 10 dies vista, sinó climàtics, els altres van més avançats amb una resolució més alta que aquests, però per fer-vos una idea de com canvien les coses quan vas aplicant un model digital d'elevació millor que l'anterior, no? 87 quilòmetres, amb 30 quilòmetres, evidentment veus moltes coses, veus ja Sierra Nevada perfectament, encara Catalunya no és que es vegi molt el que passa per dintre, tret del Pirineu, però bé, van apareixent coses. Clar, què passa? Que com que és molt difícil augmentar molt, molt, molt la resolució geogràfica, perquè ja hem vist que es dispara el nombre de punts i, per tant, els càlculs són gairebé inviables, doncs el que es fa operativament, i el que fem nosaltres també aquí al Servei Meteorològic, és agafar un model global que té en compte tot el món, amb una malla que ho agafi tot el món, i agafem un trosset més petit, normalment arrencant per Europa, i que li diem amb un tipus de models que es diuen mesoescalars, o models d'àrea limitada, que podem agafar-lo, agafar el que ens dona l'altre model com a dada inicial i simular en aquest tros més petit, simular amb una resolució més elevada, amb 3 quilòmetres, amb 8 quilòmetres, 9 quilòmetres, intents d'un quilòmetre i mig, però a banda de ser àrea limitada, són d'un horitzó de predicció també bastant limitat. No es pot fer predicció a gaires dies vista amb un model mesoescalar d'àrea limitada. Per què? Perquè nosaltres agafem les dades del model gran per inicialitzar el petit, li col·loquem molts més quadrets i podem normalment aportar noves dades per tenir més dades de superfície, perquè disposem d'imatges de satèl·lit i disposem d'estacions meteorològiques i de radars que ens permeten assimilar bastantes dades i començar amb dades més bones que les que venien del model de baixa resolució, però això serien les dades inicials, però després quan comencem a fer funcionar el nostre model en aquesta àrea, doncs com que les coses, l'aire es belluga, al cap de 24 hores de predicció, doncs haurà entrat aire nou per una banda i haurà sortit per l'altra. Tindrem tota una franja que podria ser perfectament com tota la península Ibèrica en 24 hores, en la qual tot el que ens haurà entrat és nou. I tot això que ens ha entrat ja no tenim, com teníem al principi, una quantitat important de dades inicials per tenir com de quina situació partíem. I el que tenim amb tot el que ens entra per l'oest, normalment per l'oest, no sempre, doncs amb tot això no tenim més informació que la que ens ve del model gran. Per tant, tenim una informació en baixa resolució. Nosaltres li posarem una resolució més alta, però no estarem afegint informació més enllà d'interpolar, amb la qual cosa això anirà perdent qualitat. I quan passem dels 3 dies, i segurament ja pràcticament tot ens haurà entrat des del model gran cap a dintre, això són les dades de contorn que necessitem per saber què és el que ens entra des de fora, doncs això fa que la precisió d'aquests models perdin molt amb el temps. Clar, quan nosaltres agafem només Catalunya i partint d'una predicció de menys resolució li posem la nostra, el que millorem moltíssim és l'orografia. I millorar l'orografia en general és millorar la predicció sempre. Encara que no tinguis prou bones dades inicials, pesa molt utilitzar una bona orografia. I aquí ja veiem amb més detall que el canvi d'una resolució amb 10 o 12 quilòmetres, que és la que utilitzàvem cap a finals dels 90 i principis dels 2000, 3-4 quilòmetres, o la que utilitzem ara, que és de 3, però que fem proves amb 1 quilòmetre i mig. Amb 1 quilòmetre i mig doncs ja
sí que podem començar a veure valls petites del Pirineu, com podem veiem força bé la Serralada Transversal, el Montseny, amb 10-12 quilòmetres, tota aquesta part d'aquí quedava bastant pobra i és una part molt important per nosaltres, perquè hi ha sempre passen coses, aquí ja ho sabeu, que és un dels llocs que plou més i hi ha més tempestes de Catalunya, amb situacions del nord, el vent del nord entra per tota aquesta zona on el Pirineu és baix, i la baixa que acostuma a haver-hi sota vent, o senzillament la marinada i l'escalfament d'aquesta zona de Catalunya al migdia, fa entrar marinades per aquesta zona que acaben creant una zona de convergència amb aquesta zona de vent del nord d'aquí i apareixen tempestes en aquesta zona. Si tens un model que no et veu l'orografia d'aquesta zona nord-est de Catalunya, és molt difícil que et vegi. I ara les veuen. Ara aquest tipus de situacions que abans coneixíem i el pronosticàvem com podíem per experiència, ara els models ja ho veuen. Aquí he fet un exemple que m'ha fet gràcia. No feu molt cas ni dels números que sortiran, perquè tampoc són totalment exactes, però per fer-se una idea de què passa en un lloc que coneixem, almenys jo aquest el conec molt bé perquè tinc casa a Viladrau i el Montseny crec que és una cosa bastant coneguda. Aquí tenim el poble de Viladrau, aquí tenim el Matagalls, aquí tenim les Agudes, aquí el Turó de l'Home, això és la part alta del Montseny i per aquí està el Pla de la Calma. I ara què passa si una zona complexa orogràficament, com tantes a Catalunya, però aquesta evidentment ho és, de complexa, amb un vessant nord molt fred, molt ombrívol, què passa si aquí li col·loquem una malla com la que té ara el centre europeu, en el model global, que ha millorat molt, ja té una malla d'entre 9 i 11 quilòmetres, depenent de la zona del planeta, no és igual a tot arreu, però agafem el cas dels 11 quilòmetres i posem 4 triangles separats, 11 quilòmetres entre ells. Això seria un quadradet, una cel·la del model global actual més bo, el del centre europeu, doncs sobre aquesta zona. És una zona complicada i clar, veiem que dins d'una cel·la ens queda doncs, totes les zones més altes del Montseny i alhora doncs, zones que estan situades a la vall de la Riera Major, zones que estan més baixes, i d'aquí dintre hi ha de tot. No? I això ens queda dintre d'una cel·la, d'una única cel·la. Aquí són l'altitud a la que està cadascuna de les cantonades. Aquesta està a 650 metres. Aquesta a prop de l'eix transversal està a 700, aquest que cau cap al pantà de Santa Fe està a 1.080 i aquest que està a prop de Collformigran cap al Pla de la Calma està a 1.000 metres. Això vol dir que si fem una mitjana d'aquestes quatre cantonades, doncs aquesta cel·la, el model segurament li donarà uns 850 metres. Tampoc és del tot veritat això que dic, perquè últimament aquest tipus de coses estan millorant, però tampoc és que estiguin millorant molt. Avui en dia el que es fa sovint és que a l'hora de tractar l'orografia s'agafen models de més resolució que la del model, models d'elevació de més resolució, es van suavitzant de manera que al final no tenim un rectangle, una barra amb la superfície de dalt plana de 858 metres, sinó que permet tenir ondulacions, que es vegi doncs, que això baixa cap a una banda, baixa cap a l'altra, tingui en consideració d'alguna manera l'orientació, però sempre allunyadíssima, com podeu suposar, de la realitat. Per tant, aquest model, doncs, evidentment, no podrà saber que aquí hi ha una zona que queda a la banda de la Solana, que s'escalfa a la tarda i que, per tant, pot afavorir la convecció, mentre que aquí hi haurà una zona molt freda perquè al vessant nord del Matagalls hi ha molta ombra i fa molt fred, o etcètera, etcètera, o que aquí hi ha una vall amb una certa forma. I encara menys quan si li posem una imatge en la qual veiem doncs, que hi ha zones urbanes, encara siguin petites, que hi ha zones de castanyer, hi ha zones de faig, hi ha zones per aquí de vets, per aquí també n'hi ha de vets, que tota la part de dalt del Matagalls és un prat subalpí, que aquí hi ha una carena rocosa, i tot això evidentment no se sap. Per tant, és a dir, quan veiem un model i quan veiem on ens dona pluja, hem de ser conscients del que hi ha darrere i del que arriba i el que no arriba a aquest model. Salto ara de cop, de fet em quedaria poc temps, però hem començat una miqueta més tard, suposo que em donareu 10 minutets i aniré una mica ràpid. És una pinzellada
de com està la predicció operativa al servei meteorològic. Això era l'aparell que fèiem servir l'any 96, 97, 98, amb aquests fantàstics mapes que ens venien del servei meteorològic alemany. Això era un radiofacsímil que, triant la freqüència bona, et sortien uns mapes dibuixats, i aquí ja no parlem ni de resolucions ni de què es pot veure sense una lupa. Aquí està la península Ibèrica, i amb aquest tipus de mapes, aquí és de 850 i aquí és de 500 hectopascals, amb aquest tipus de... No, perdona, aquest és de superfície, aquest és de 500. Amb aquest tipus de mapes i alguna coseta més que ens venia de Bracknell, d'Anglaterra, doncs fèiem el que podíem. A partir del 98 fins al 2002 ja hi ha molts avenços. A partir del 99 comença a haver-hi moltes coses lliures a través d'internet, com és el GFS, el model americà global. El 2000 comencem a treballar amb un model de mesoscala que fa córrer la Universitat de Barcelona i que nosaltres podem utilitzar també. A partir del 2002, amb un conveni amb l'Agència Estatal de Meteorologia, comencem també a accedir a part del centre europeu, no a tot. I posteriorment, doncs, venen altres models mesoscalars, l'IMM5 i actualment el WORF, model obert, model universitari que s'ha treballat molt a l'ENCAR d'Amèrica i que és el que utilitzem en aquest moment com a model operatiu mesoscalar. Hi ha algunes fotos d'un centre de procés de dades que no és com aquells ordinadors de 400.000 nuclis que hem vist abans, però que, bueno, déu-n'hi-do, que es poden fer bastantes coses. I aquí hi ha una mica l'esquema de la configuració aquesta que parlàvem de modelització que tenim, i aquí he posat a punt de canviar, ara us explicaré per què. En aquest esquema, una mica que abans us deia, s'ha d'aniguar un model de més resolució dins d'un altre. Clar, és que no ho fem una vegada, ho fem tres vegades. És a dir, fins ara, partint d'un model global que agafaria tot el món, que estaven per uns 30-35 quilòmetres de resolució, nosaltres fèiem una primera simulació en aquesta zona, en aquest quadrat gran d'aquí, amb una rejilla aquí dintre, amb una graella, perdó, de 27 quilòmetres de costat, però després a dintre fèiem un altre aniguament amb 9 quilòmetres de resolució per la península Ibèrica i a dintre d'aquest un altre, com si fos allò de les nines russes, amb 3 quilòmetres de resolució pràcticament ja només per Catalunya. Això cada dia a les 0 i a les 12. Per què dic a punt de canviar? Perquè ara hem aconseguit tenir des del mes de juliol tota la informació del Centre Europeu de Predicció. I aquí, doncs, com que quan tinc l'oportunitat ho dic, encara que no sigui un tema, no és un tema científic, és un tema econòmic i polític, però m'agrada dir-lo, que tenim el Centre Europeu des del juliol, però perquè al final hem hagut de pagar per tenir-lo, perquè la informació que ens passava a EMET era molt escassa, feia molts anys que no s'actualitzava i, a més, tampoc ens passaven tota la informació que necessitàvem a tots els nivells de l'atmosfera ni totes les variables que realment necessitàvem per poder treballar bé. I al final hem hagut d'optar per pagar força diners, però ara ja ho vam adquirir el mes de juliol i ara que estem a octubre estem a punt de ja canviar tot l'esquema de predicció, estem a setmanes, o potser dies, de canviar tot l'esquema de predicció, perquè tenim el model del Centre Europeu amb la resolució nominativa d'avui, aquests 11 quilòmetres que us deia abans, o 10, segons a quina zona, i per tant, probablement saltarem directament del model gran en el model de 3 quilòmetres, perquè podem fer un salt, no podem fer un salt de 30 quilòmetres a 3 quilòmetres, això no seria estable, per això fem diversos aniguaments un dintre l'altre, però que si ara tenim un model global de 11 quilòmetres, podrem fer un sol pas cap a una resolució alta de 3 quilòmetres amb un sol salt, amb la qual cosa perdrem, guanyarem qualitat, perdrem incertesa. Això és perquè es fa una idea dels models amb els que treballem, a banda del WORF, que l'inicialitzem amb el Centre Europeu, però també per backup, per si de cas, l'inicialitzem amb el GFS americà, que l'aconseguim aquest lliure, com pot fer tothom per internet. Tenim el VOLAM, que és un model de mesoscalar italià, l'Unified Model, que és un model mesoscalar anglès, el MOLOC, l'AROM, que és francès, el Centre Europeu en si també el tenim. I a més, doncs, tenim diferents... Posem en una
única pantalla, les solucions, això és la... Això era del dia 6, d'ahir quan esperàvem que a la matinada pogués haver-hi pluja, que toqués la costa, que al final va tocar poquíssim, i això era doncs, la visió de tots aquests models que ens estaven donant. Gairebé tots convergien en que la costa podien tocar alguna cosa, al final, si no recordo malament, va haver-hi poquíssima cosa. I aquí no, aquí hi ha més, aquí hi ha, no hi ha només models diferents, sinó que hi ha, en el cas del Word, doncs, un que està... un que són de diferents versions o que està inicialitzat un amb el GFS, l'altre està inicialitzat amb el Centre Europeu i per així tenim una visió de totes les possibilitats que ens estan donant. Que això és el que avui en dia ens permet fer prediccions probabilístiques. Les prediccions probabilístiques més conegudes o més, de més qualitat són aquelles que fan els grans centres de predicció, com pot ser aquest cas que torna a ser el GFS americà, i que és un sol model amb les condicions inicials alterades i a partir d'aquí, aquesta petita alteració que es fa, doncs es van arrencant tot de simulacions paral·leles i veure com van, si divergeixen o no divergeixen, i per veure quina és la... quina és la fiabilitat de la sortida, mentre totes les simulacions que han estat lleugerament alterades unes de les altres van iguals, doncs tenim clar que el model té una fiabilitat alta. Quan comencen a divergir, que acostuma a passar el quart o el cinquè dia, doncs ja veiem que cadascuna va a la seva només perquè a l'inicialitzar-lo s'hagin fet petits canvis. A partir d'això es poden fer prediccions probabilístiques. Nosaltres en fem, però nosaltres en fem una cosa que se li diu Poor Man Ensemble, és l'ensemble dels pobres, no? Que vol dir que no tenim la capacitat d'agafar un model gran i pertorbar-lo i fer 50 simulacions, però tindríem capacitat de càlcul, però com que tenim diversos models mesoscalars, doncs el que sí que podem fer és ajuntar-los tots i veient, i sense necessitat d'haver-ho de fer a vista, veient on coincideixen i on discrepen, fabricar, com aquest mapa que veieu a la dreta, que és un mapa de probabilitat de pluja, que ve de barrejar totes les informacions que tenim amb aquest formant ensemble, que vol dir que ve de models diferents, de parametrizacions diferents, de petites coses diferents entre ells, que en principi els donem el mateix pes, haurien de donar pesos diferents, però els donem més o menys el mateix pes i ens ofereix una visió probabilística. I estic a la part dels avisos, i ja estic acabant, per això ho passaré ràpid, només em feia gràcia una mica perquè potser també surt alguna pregunta, allò típic del cas al canal, alguna cosa d'aquestes. Bueno, el tipus d'avisos que fem són avisos de termini mitjà, de 6 a 72 hores, i evidentment són uns avisos que el que pretenem és que vegin les coses de mesoscala que puguem saber, però no les d'escala molt petita, que difícilment les podem saber fins que no queda molt poc perquè passin. No? L'any 2001 comencem a proposar un sistema d'avisos, que és aquest, i ja col·loquem doncs, colors en comarques. En aquest moment, Meteo Alerta, el projecte europeu que va dissenyar el semàfor de groc, taronja i vermell per als avisos a Europa encara no existia, però nosaltres hi havíem pensat una cosa semblant en la qual d'aquests colors diferents estaven en funció de la probabilitat subjectiva que donàvem el que podia passar. Després també l'any 2002 comencem a publicar-los al web, aquí ja comencem a publicar avisos al web, mantenint aquests tres colors, aquests dos blaus i el negre, i amb aquest vermell, en cas que fos un avís d'observació d'un fenomen que ja està passant, no és de predicció com aquest, sinó d'observació perquè està passant. I a partir del 2012, fa 9 anys ja, el sistema de virus actual en el qual passem els nostres colors als colors del sistema de meteoalerta a nivell europeu, perquè coincidim, fem la nostra traducció dels nostres graus de perill per tal de decidir quin d'aquests colors donem. Canviem també el nom, perquè sempre els havíem dit situació meteorològica de risc. Tenim clar que qui aborda el risc és Protecció Civil, perquè ho creua el perill amb la vulnerabilitat, i per tant nosaltres
els nostres avisos són de perill, de risc, i a partir d'una matriu en la qual hi ha doncs, 6 possibilitats i a partir de 2 llindars diferents que tenim, un llindar baix, un llindar alt, per cadascun dels meteors tenim 2 llindars, i depenent de si el que es pot superar és el primer llindar o el segon, i de si la probabilitat és baixa, mitjana o alta, ens apareix, diguem, creuant aquesta informació, si li correspon un color groc, un color taronja o un color vermell. És a dir, si és un color vermell, segur que estem parlant de que superarà el nivell superior d'aquella variable que estem pronosticant. Si és taronja, podria ser que fos el nivell, el llindar baix amb una molt alta probabilitat o el llindar alt amb baixa probabilitat. I si tenim un groc, segur que només estem parlant de que superarà el llindar baix amb una probabilitat entre baixa i mitjana. Aquí algun exemple concret doncs, d'una nevada del 2015, del tipus d'avís que vam fer. Això, deixeu-me dedicar-li un minut per dir-vos que això vam començar-ho fa molt poc, fa un any, el 2020. Aquests avisos de temps violent que jo voldria que siguin avisos de molt més concrets geogràficament i no per comarques, però hi estem treballant, que són els avisos de temps violent que fem a partir de la tècnica del lightning jam, que vol dir que amb els sistemes de detecció de llamps que tenim, que són capaços de detectar llamps núvol-terra i llamps núvol-núvol, quan especialment els llamps núvol-núvol tenen un increment molt ràpid de quantitat de llamps caiguts, o en aquest cas no caiguts, sinó que salten de núvol a núvol, en aquests moments diem que això és un lightning jam i això ens genera un avís de temps violent, que temps violent és el severe weather americà, que no ens van deixar des del Termcat utilitzar-lo, fer posar temps violent. El temps violent el definim com aquell que porta associat ratxes molt fortes de vent convectiu, o que cau pedra grossa de més de 2 centímetres, o que hi ha tornados o mànegues. No? Això, per definició, és el que li diem temps violent. Doncs aquest tipus d'avisos que ens avisen entre 10 minuts abans i una hora i una mica més abans que algun d'aquests fenòmens violents o severs poden succeir a la zona o a les immediacions on s'ha detectat aquest lightning jam. És un avís que ara ja el tenim operatiu, tot i que, evidentment, Protecció Civil doncs, continua mirant-lo com una mica de prova pilot, perquè, com us deia, al final l'efecte d'aquestes tempestes severes acostuma a ser molt, molt més localitzat que les zones que avisem. I ja per acabar gairebé, sembla que la penúltima, hi havia bueno, el cas del Canà, perquè és un cas doncs, molt, molt específic de... Abans l'Àngels ha dit una cosa que no he dit, potser la diré ara. Diu, ens parlarà de la probabilitat d'encertar la predicció en un punt i no ho he dit, i perquè és que no vull fer tard el que havíem quedat, però sempre em ve al cap unes paraules del Víctor Omar, no, Víctor Omar, no, perdó, Romualdo Romero, un meteoròleg de les Illes Balears, molt, molt bo, i que ens va venir a fer un seminari del Servei Meteorològic, i una de les coses que va dir, que penso que l'hem de tenir sempre present, deia la probabilitat de fer una predicció absolutament exacta per un punt és zero. És a dir, no som capaços, mai serem capaços de dir demà a les 12 del migdia a la plaça Catalunya hi haurà 18,2 graus, estarà el cel tapat, hauran caigut 2,2 litres per metre quadrat i la humitat serà del 80%. Això no ho podrem fer mai. Sempre hem de fer prediccions de zones i probabilístiques. És impossible dir aquí passarà això. I és quan nosaltres diem saber 2 hores abans que al canal hi cauran 250 litres en 3 hores, és impossible. Hi haurà gent que dirà que no és veritat, però és impossible. És a dir, quan tens una tempesta com aquesta, que no és que es formés aquí, venia de Castelló, però venia amb menys força, i quan arriba aquí s'activa i està 2 hores i mitja quieta en el mateix lloc, doncs això és pràcticament impossible de saber. Què havíem fet nosaltres? Doncs havíem fet el que acostumem a fer en aquests casos, que és dir, home, si tens unes condicions favorables perquè et surti una tempesta a algun lloc,
però ets incapaç de dir a on sortirà exactament i encara menys de dir quina quantitat d'aigua caurà, doncs vam fer una vista a nivell de grau baix que afectava aquesta zona i que a l'hora que va passar estava doncs, concentrat al sud, però evidentment va caure a un municipi, perquè el segon ja va quedar molt lluny del primer i vam avisar doncs, a 5 o 6 comarques en els quals deuen haver-hi doncs, 50 municipis com a mínim. Evidentment això no és operatiu, no serveix per fer una gran prevenció, serveix perquè com a mínim la gent digui compte perquè podria passar alguna cosa. I estic convençut que aquesta autoprotecció que està en mans de la gent va fer d'alguna manera efecte, no dic que fos l'avís, però que la gent ha anat conscienciant-se de la importància de l'autoprotecció, perquè si no, amb una cosa així, hagués hagut algun mort i no n'hi va haver cap. Per tant, penso que sí. Què vam fer nosaltres? Quan vam tenir la constància per radar i per estació meteorològica que estaven caient ja 20 litres en mitja hora, que és el nostre primer llindar d'avís, vam fer un avís d'observació ràpidament, després vam fer el de 100 litres en 24 hores, un de temps violent perquè van saltar el lightning jam, després un de 40 litres en mitja hora i després un de 200 litres en un dia. Els vam anar fent tots seguits, però evidentment quan aquests avisos els rebia la gent ja poca cosa podem fer, no? I és la realitat. Però d'aquestes coses, que aquest tipus d'avisos poden ser útils pels pobles del costat. Si tu veus clarament que aquesta tempesta es belluga, dius, escolta, i els pobles del costat que us ve una tempesta que té probabilitat d'arribar-vos amb molta intensitat. Però pel lloc que cau, especialment si com en aquest cas cau sobre una conca de 10 quilòmetres quadrats, el que té una resposta enormement ràpida i que hi plou sobre tota la conca, doncs evidentment no dona temps. I ara sí que és l'última, per dir la pinzellada de predicció que volia dir, doncs jo penso que el titular, almenys de la meva opinió, hi ha gent que ho diu, que no estem ara en un moment en què la predicció a mitjà termini hagi de fer cap gran salt. Si tot va millorant, si tot va millorant sempre, però no tindrem un salt en aquest període de 6 hores a 10 dies que es fa amb els models sinòptics i amb models de mesoscala per les primeres hores. La predicció estacional, en canvi, està millorant. I és una predicció doncs, que ja podrà començar amb els nivells d'encert que comença a tenir, doncs, pot ajudar a empresa de decisions. Per exemple, el REC, la gestió d'embassaments, el perill d'incendi. La gestió d'embassaments encara és un tema bastant delicat com per arribar a jugar amb una predicció estacional, però és probable que en els propers anys s'aconsegueixi. I amb el que tenim més confiança, i ara torno a enllaçar una miqueta, si no amb el canar, si amb situacions d'inundacions, doncs esperem una millora important en el nou càsting. De 0 a 6 hores és el que ens hem de dedicar més perquè tenim suficients eines com perquè això millori. Estem treballant, doncs, d'una banda, a la primera hora, amb un moviment, amb una extrapolació radar el més realista possible, i a partir de la primera hora fins a la tercera hora, una barreja d'aquesta advecció radar amb models específics de nou càsting, i a mesura que et vas allunyant en aquestes 3 hores, cada vegada més pesen els models i menys pesa el radar, i a partir de les 3 hores endavant, doncs, només amb model, no? I d'altra banda, també és molt important, encara no sigui predicció, és millorar la detecció de la pluja ja caiguda, millorar la rapidesa en la detecció, perquè això ens serveix molt perquè a partir d'aquí l'ACA pugui fer càlculs bons hidrològics i es puguin fer alertes primerenques. Si amb radars i estacions som capaços de saber les 2 últimes hores exactament què ha plogut, aplicant models hidrològics, en molts casos et dona temps a veure l'avinguda abans que no arribi a zones habitades. Quan parlem de rius com el Francolí, com el Ter, que ja tenen el Besòs, que tenen una conca una miqueta més gran. I per aquí sí que crec que és per on hem de dedicar esforços i hem de guanyar temps. M'he passat una miqueta del temps, disculpeu, però ja acabo aquí. Moltes gràcies. Ara obrim un torn de paraules. A més, hi ha una pregunta al xat. N'has parlat ja d'això, però jo penso que potser el Roger Caballero té ganes d'alguna ampliació al respecte.
Pregunta el Roger Caballero, com afecta el càlcul, la variació de malles per regions? Podem posar els models regionals amb malles més petites i malles més grans? N'has parlat, però les incidències d'agafar malles més petites, més grans, el Roger Caballero vol algun aclariment. Però deia si podem posar malles més petites en malles regionals. M'ho pots tornar a repetir, Àngel? Sí. Com afecta el càlcul la variació de malles per regions? Podem posar els models regionals en malles més petites o malles més grans? I continua el Roger Caballero. El mateix model es refereix a aquest posar malles més grans o més petites, posar-los al mateix model, posar malles de diferents mides en un sol model. És el que he interpretat. Eh? Sí, bueno, clar, això nosaltres ho fem. Ho fem, el que passa és que per fer això, per anar tenint malles cada vegada més petites en el mateix model, que és el que fem nosaltres, doncs el que necessitem és anar fent aniguaments progressius. És a dir, no, jo penso que una miqueta amb la línia del que he dit, de dir, ara podrem, amb un model global de més resolució, com és el centre europeu d'ara, podrem fer un salt de 11 quilòmetres a 3, probablement, però ara que partim d'un model global de 30 i pico quilòmetres, no podem fer directament de 30 i pico a 3, perquè no és possible i s'ha de passar per malles intermèdies que totes són amb el mateix model. El nostre Word l'arrenquem amb una malla de 27 quilòmetres, però després sobre el nostre Word aniguem a sobre amb un de 9 i després aniguem a sobre amb el mateix model Word amb un de 3. És a dir, fem 3 simulacions amb el mateix model amb malles diferents. Però hem de fer passos pel mig, és a dir, no podem fer-ho de cop. I hem de fer passos pel mig perquè el càlcul sigui més bo i més eficient. No sé si va per aquí, però és que no acabo de saber si anava per aquí. Em sembla que sí, que anava per aquí perquè diu ok, ho entenc, vale. Gràcies. Vale. És la resposta del Roger. Sí. Ara hi ha una pregunta bastant més llarga. Més llarga. Una altra pregunta, sí. Ara la llegeixo. Has comentat que l'efecte del vent en zones urbanes, edificis, etc., són impossibles d'introduir els models. La pregunta, però, és referent a la planificació urbanística. Des del Servei Meteorològic de Catalunya, feu recomanacions quan es projecten noves urbanitzacions, etc., en com s'han d'orientar les avingudes i els carrers o les avingudes o les alçades màximes per evitar efectes no desitjats deguts als efectes de la meteorologia. Perdoneu, que no té accents al teclat. Bé, bueno, cap problema. Més o menys, em sembla que ho he llegit per inèrcia. Diu, els carrers o les alçades màximes per evitar efectes no desitjats degut al vent i altres efectes de la meteorologia? Hi ha diverses coses, entenc, en aquesta pregunta. Una que no podem modelitzar els efectes del vent, tampoc és veritat, és a dir, hi ha models urbans, però que llavors ja no són els mateixos que els que es fan servir en meteorologia, que agafen un tros molt, molt petit, però només fan aquell tros, i són capaços, doncs, amb un bon coneixement de la forma de la ciutat, són capaços de veure com entra el vent per diferents carrers. Però entenc que la pregunta no va per aquí, sinó més per dir, vull pensar que d'una banda està dient si fem alguna recomanació dels llocs on és bo construir, això evidentment no ho fem nosaltres directament, però és una de les nostres feines més importants, que és la gran aportació, en aquest cas no de la predicció, sinó de la climatologia, és a dir, d'una bona caracterització climàtica és necessària perquè els gestors del territori, que no som nosaltres,
facin una bona planificació territorial, i aquí estic pensant i per tornar a sortir al canal, al Maresme, o llocs d'aquests on, sabent el tipus de precipitacions que poden haver-hi en algun lloc, doncs s'hauria de ser més curós a l'hora de construir llocs que es poden inundar. Aquest és un dels aspectes que entenc que pot haver-hi darrere de la pregunta. Nosaltres directament no fem recomanacions a ningú, però posem en obert per l'administració, com és la nostra obligació, tota la informació climàtica, és a dir, històrica que tenim, perquè l'ACA o el Departament de Territori, qui sigui, ho tingui present. L'ACA, en primer lloc, ens faci càlculs de zones inundables i després els gestors territorials ens tinguin una informació per saber a on convé i a on no convé construir. És a dir, tota aquesta informació va parar en els gestors quan de decidir. Al final semblava que també deia de si els edificis que poguessin ser com més afectats, no sé si per temes de vent, evidentment amb tot això, això és un tema que també els arquitectes doncs, tenen els seus, agafant, bevent també d'informació meteorològica, com és normal, tenen les seues protocols per saber doncs, com s'ha de construir la casa, amb quina orientació, si un lloc la tramuntana pot que ho fa a 150 km per hora posar un vidre més gruixut, si és un lloc on cauen molts llamps, obligues a posar parallamps, hi ha tota una sèrie de coses que nosaltres no recomanem mai directament a ningú, sinó que posem la nostra informació al servei de tots aquells que la necessiten, sigui per dissenyar com es fa una casa o sigui per saber on la puc fer i on no la puc fer. No sé si amb això, més o menys. A mi m'ha semblat que ha quedat clar, jo no sé el que pregunta. Tenen nous missatges, un moment. Sí, sí, gràcies. Contesta que sí, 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 gràcies. S'ha sentit satisfet amb les explicacions. Jo volia fer una pregunta, però si hi ha altres preguntes, jo callo i espero les preguntes. No? Ningú es decideix? Bueno, si no, ja es decidiran després de mi. Catalunya té una sèrie de mesures meteorològiques, de dades meteorològiques, de les més antigues. Estan depositades al Servei Meteorològic de Catalunya o hi ha algun altre organisme que les tingui? A veure, nosaltres fem molta feina amb recuperació de sèries antigues. La més antiga és la famosa de 1780, que comença el 1780 el doctor Salvai Campillo, el carrer Patritxol, i que aquesta sèrie l'hem treballat molt, l'hem referit tota, l'hem homogeneïtzat tota comparant amb el Fabra, per tal de poder tenir una sèrie única, l'has de referir a algun lloc que ara continuï tenint mesures, que és el Fabra, i per tant s'ha homogeneïtzat tota com si fos el Fabra des de 1780. És la sèrie més antiga de manera sistemàtica d'Espanya i de les més antigues d'Europa. I gairebé tot, i l'Observatori de l'Ebre i el Fabra són el Fabra modern i l'Observatori de l'Ebre són també centenàries. I de dades que hi hagi antigues que no tinguem nosaltres, crec que alguna cosa queda. Alguna cosa queda encara amb AEMET, sobretot en temes de fenologia, i no tant de meteorologia, de fenologia. Estem parlant amb ells perquè ens passin algunes coses que encara tenen, però pràcticament la gran majoria de dades de Catalunya, el 95%, les tenim i hem anat fent una feina d'anar a visitar observadors de sèries que no havien anat a parar ni al Servei Meteorològic Estatal ni a nosaltres, i que les hem anat a recuperar al lloc de la gent que les havia pres, i s'ha fet molta feina en aquest aspecte i ho tenim, jo crec que pràcticament tot. I a banda, sèries d'aficionats, clar que n'hi ha moltíssimes que no... Si ara haguéssim de tenir les dades de tota la gent que té estacions automàtiques posades per ahí, seria impossible. Sí que les ensenyarem al nostre web, perquè la gent també li fa gràcia veure-ho a la pàgina del Servei Meteorològic, però no les tractarem ni les guardarem, perquè és impossible. Bueno, però les d'aquestes sèries tan llargues em sembla que són molt antigues, que vull dir que és un, des del punt de vista històric sembla interessant, com a mínim, conservar-les i que estiguin amb una institució adequada. Sí, sí, per això preguntava si les teníeu vosaltres. Sí, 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 sí,
Sí, sí, potser m'he explicat massa i no he dit sí, les tenim. No, d'acord. Després, bueno, si no hi ha més preguntes, sí, jo que voldria fer un comentari final. Hi ha alguna pregunta més? A veure, aquí, les preguntes... Espera, que això ho he d'apartar. Sí, sí, gràcies. De moment veig que no hi ha preguntes. Hi ha hagut una variació de participants diversos. Alguns han entrat una vegada iniciat i algun ha marxat just abans d'acabar, però hem tingut participants diversos. Jo us admiro perquè la tasca que representa fer uns càlculs com els que s'estan fent, per mi és inabastable. Vull dir que jo, que encara soc de la filosofia de que física volen modelitzar una vaca i diuen, suposem que és una esfera, o suposeu una taula que tingui una pota o que en tingui infinites, i llavors interpolem. Em sembla que el que esteu fent vosaltres és d'admiració i d'abnegació, perquè és molt complicat. Ho veig molt complicat, molt complicat. Però és un treball cooperatiu, perquè és impossible que tot... Jo no dic el càlcul el fan màquines, però és a dir que dissenyar el codi d'un model és una feina cooperativa. Fan molts equips i nosaltres hem fet algunes millores per Catalunya, algunes parametritzacions, algunes coses, les posem a disposició de la gent, és un treball això col·laboratiu, cooperatiu, que no fa una persona, és impossible, una persona no pot escriure el codi d'un model meteorològic. És a dir que cadascú aporta una miqueta i al final, doncs, es construeix un edifici molt gran. Però que nosaltres, diguem, vetllem perquè tot això funcioni operativament cada dia, perquè no fem lo del Richardson, no ho fem a mà, sinó que vetllem perquè les màquines funcionin bé i per tenir, doncs, els millors mòduls del programa, les millors parametrizacions, la millor convecció de la pluja perquè la Mediterrània funcioni bé, tot aquest tipus de coses. Doncs, en fi, les tasques que feu és d'admirar perquè, home, la gent es mira les prediccions i se les creu. I fins i tot algú després diu que s'ha de tallar el bigoti perquè s'ha equivocat. Però jo penso que hem de ser molt comprensius, molt comprensius. No cal que ningú s'afaiti el bigoti perquè s'ha equivocat, perquè s'entén que és impossible, impossible fer una predicció punt a punt. Efectivament, probabilitat zero. Estic totalment d'acord. Estic totalment d'acord. Això quan li dius a algú li costa. Quan li dius a algú costa que s'ho cregui, això. Perquè tothom pensa que com més es concreta és més fàcil. I que el difícil és saber molts llocs, però que en un lloc, i clar, a més a més està acostumat a que al mòbil li surt un poble. Com a molt podeu preguntar als avis del poble si li fa mal el genoll. És el que es pot fer. Si vols alguna cosa molt local. Molt bé, doncs... Per la meva part, si algú vol afegir alguna cosa, Àngel, vols afegir alguna cosa? No, jo crec que ja ha quedat prou clar i ja podem donar per conclòs la xerrada. Agrair a l'Eliseu la disponibilitat i la interessant xerrada que ha fet i a tu també, Maria Àngels, per la gestió i pel treball realitzat. Jo crec que no hi ha cap més comentari. Si no hi ha algú més que vulgui fer alguna pregunta pel xat, dels que esteu encara connectats, doncs aprofiteu, i si no, ho deixem aquí. Jo voldria agrair, abans de despedir-me, també als tècnics que ens han donat suport, que gràcies a ells tot això ha estat possible, perquè tot el que va per Zoom passa per les seves mans, i sé que estan molt estressats perquè tenen molta pressió, de molta feina i tal, però perfecte, ha anat molt bé. Jo he pogut entrar una miqueta tard, però no sé per què. Vull dir que suposo que no em donaven l'entrada, però s'ha solucionat bé. Hem entrat tots bé i les preguntes s'han pogut llegir i contestar. I insisteixo, dono gràcies a l'Eliseu per la seva xerrada. Dono gràcies al servei de suport de l'IEC. I gràcies a l'Àngel per col·laborar-hi eficientment. Gràcies a tots. Donem per acabat, doncs, la xerrada i ens despedim.
Bona nit a tothom. Moltes gràcies, bona nit.